Festival de Música Tradicional de Calaf, el Despolcat, té la característica de ser un festival on hi ha molts concerts disseminats en diferents espais del poble. Bars, restaurants, pubs, concerts a l'aire lliure també, places, i per tant ens trobem en espais que tenen un aforament limitat, en el qual tu pots tenir un Joseba Tàpia, pots tenir un Antonio Rivas, pots tenir grans músics tocant pràcticament davant teu, no? És a dir, hi ha molta comunicació amb l'artista i per tant el fet de la proximitat és una qüestió molt important del festival. I els tallers que es fa amb aquesta gent, que es pot fer també, no? I d'altra banda, també s'aprofita per artistes que venen convidats a fer les seves actuacions i concerts que puguin oferir un taller del seu instrument, com per exemple l'Antonio Rivas, que farà un taller de vallenato, o Cor de Carxofa, que ens oferirà també un taller de glosa al matí i un combat de corrandes a la tarda.